Avui sí, Gjirokastër. Si Berat volia dir ciutat blanca, Gjirokastër vol dir ciutat de pedra. Abans de visitar la seva fortalesa, vaig a enviar les postals. Tot bé, elles mateixes m'enganxen els segells, però quan vaig a demanar el rebut, com gairebé no parlaven anglès, trec el Google Traductor. M'escriuen en albanès, em donen el mòbil i surt això. No puc evitar riure ben fort quan ho llegeixo. Errors del traductor. Bé, ara sí, pujo al castell. Patrimoni de la humanitat i de dimensions bastant grans. Aquí a Gjirokastër va néixer Enver Hoxha, no sé si ho pronuncio bé, que va ser el dictador de l'època comunista que va tenir aquest país durant molts anys. La fortalesa, d'origen medieval, durant aquella època va ser usada com a presó. Ell va ser també el que va manar posar tots aquells búnkers que hem vist aquests dies. Diu que n'hi ha més de 170.000 a tot el país, és moltíssim. Aquí, al contrari que el castell de Berat, sí que hi ha bastantes tanques i, com podeu veure, no es pot accedir a tot arreu, està com més controlat. També va néixer en aquesta ciutat una figura completament oposada, Ismail Kadare, considerat l'escriptor més important de tots els Balcans. Va morir just fa 2 anys. Caminant pel castell te'n dones compte de que sí, que té més pinta de presó que de mansió luxosa. Hi ha una gran col·lecció de canons dintre el castell. Jo no sóc molt fan de totes aquestes coses de guerra, però sí que he de dir que em va agradar veure aquest tanc, crec que és d'origen italià, petita tanqueta, bastant guapa. I a part del castell en si, lo genial d'aquest lloc són les vistes, especialment aquests dies que encara tenim la part de dalt de les muntanyes ben nevada. I una història curiosa. En aquesta zona del pati hi ha un avió, però veureu que no és un avió com el que vam veure l'altre dia. Porta escrit Force al costat, un avió de l'exèrcit d'Estats Units, que el 1957 va aterrar a l'aeroport de Tirana, en plena dictadura comunista. La versió dels Estats Units és que aquest avió anava des de França fins a Nàpols i es va perdre per culpa de la boira. Així que va haver de fer un aterratge d'emergència a Albània. La versió del règim va ser que la Força Aèria d'Albània havia interceptat aquest avió americà perquè havia envaït l'espai aeri del país. En qualsevol cas, el pilot va tornar a casa seva, però l'avió no, es va quedar aquí. I per acabar, la part més panoràmica, més escènica de tota la ruta del castell, que és la Torre del Rellotge. Les imatges parlen per si soles, no? La volta al Bon Empeu, dia 111. 111, tu. Número ben maco, eh? Bé, acabo de sortir del castell. Genial, m'ha encantat, m'ha encantat. I podríem dir que ara comença la ruta del dia, no? Són 29 quilòmetres fins a la frontera amb Grècia i són les 11 del matí. Una mica tard, arribarem? No ho sé. Tampoc vull passar molt just a la nit, així que, bueno, ja veurem. Avui, malauradament, el camí ens portarà per carretera, perquè no hi ha, com ahir, un camí que va per l'altra banda del riu, així supermaco, que sigui continu, no. Per tant, farem una mica de carretera. Què dimonis és això? Una espècie de carpa amb l'escut del Barça, fica calceto, no sé què vol dir, un nen amb la samarreta del Barça i després un altre nen amb el Borussia Dortmund. A veure què hi ha aquí dintre. Cosa més rara, tu. Ah, hi ha una pista de futbol. Bueno,
Potser algun dia vam fer un torneig d'infantils aquí o alguna cosa així. Que raro. La 1:30. M'estic fixant que en aquesta part d'Albània, més tocant a la frontera, ja comença a haver-hi cartells de les ciutats en grec. Entenc que vol dir que aquí parlen grec, no? Suposo. Bé, anem bé, 14 quilòmetres, així que aprofitaré. Ahir us vaig dir que seria l'últim àpat econòmic en molt de temps, doncs bueno, aprofito avui, també faré un àpat a un restaurant que he llegit que donen menjar grec. Començarem a provar aquestes delícies, a veure què tal. Entro i resulta que no tenen menú i gairebé no parlen anglès. Ostres, va. I bueno, més o menys comuniquem i em porta una mica de tzatziki i el pa. Bueno, amb això ja n'hagués tingut prou. Mira, ovelles i un gos. Ah, no, no és un gos. Amb això ja n'hagués tingut prou perquè era bastant de menjar. I després, carn i patates. Una mà de patates, mare meva. 2 refrescos. Es podrien haver aprofitat de tu, saps? Bueno, de mi, en aquest cas. Perquè, clar, tot aquest menjar, un turista tal, però és que aquí la gent és honesta. Aquí la gent és honesta. 12 euros. Bueno, 1.200 lek, que són això, 12 euros, sí. Les 15:51. Què vol dir això? Vol dir que avui, 20 de març de 2026, fa 5 minuts, 46, ha arribat oficialment la primavera. Visca! Hem superat l'hivern oficialment. Jo és la part que tenia més neguit d'Europa, l'hivern, perquè clar, bueno, ja us ho he anat explicant, no? El fred que vam passar a Itàlia, tot plegat. No, després d'Itàlia ha sigut molt fàcil perquè hem tingut molt bona meteorologia, tal. La primavera sol ser l'època de l'any on plou més. A veure què tal aquest any, si respecta o pringo. De moment hi ha el dia nuvolat, tal, però no diu pluja. Bé, a part d'això, estem a prop de Grècia i estem a 20 de març, com he dit. I això porta associades 2 bones notícies. Quina és la queixa que més s'ha repetit des que vaig sortir de Barcelona? Doncs que gairebé no he pogut guanyar ni un minut de sol a la tarda. Vaig sortir, que se'n anava el sol a les 5:30 més o menys, i avui se'n va el sol a les 17:50, és a dir, he guanyat 20 minuts. Porto tot l'hivern que se'n anava el sol a les 5:30. Avui, quan creui la frontera, el sol seguirà al mateix lloc, però a Grècia és 1 hora més. Per tant, guanyaré 1 hora més per la tarda. I no només això, espera, perquè tenim doble bonus. He fet un per 2, i és que demà hi ha canvi d'hora. A Grècia també, i a les 2 de la matinada seran les 3. És a dir, que no guanyo només una, sinó guanyo 2 hores. Passarà a anar-se'n al sol a les 7:30, bueno, 7:50, i d'aquí poc ja a les 8. Val? Enric, direu, a veure. Avui i dilluns que ve tindràs les mateixes hores de sol, gairebé. Vull dir, simplement canvia aquesta cosa arbitrària que hem ficat als éssers humans, que és el temps, no? Sí, però no. És a dir, jo quan em desperto, o sigui, jo aquí m'hauria d'estar despertant a les 5 i no ho estic fent. No ho estic fent perquè el cos té son, agafo el rellotge, agafo el mòbil, veig que són les 5 i no em desperto, saps? No em desperto perquè, mira, perquè tenim aquesta cosa al ment i no ho faig. Ara podré despertar-me més tard i fins les 7 i pico, doncs, podré caminar. Està perfecte. És el que necessitava. He calculat malament. No m'hauria d'haver parat al restaurant aquell. Com a mínim tanta estona. Queden 7 quilòmetres fins a la frontera i són les 4:30. Això vol dir que arribaria a la frontera a les 6. Més el que trigui a passar, no crec que sigui gaire lent, però posa-li que ja em poso a les 6:10. I després he de trobar lloc per acampar just a la frontera, a prop de la frontera.
no sol ser bona idea, això. Se'n va el sol a les 5:50, per tant, ostres, tu, ara he de decidir si faig això i busco lloc a prop de la frontera i a les fosques, entre cometes, i tal, o acampo abans i em quedo a Albània. Un altre cop, hòstia. Un altre cop. Els gossos. Ara no sé que no tinc manera de treure'ls de sobre. No tinc manera de treure'ls de sobre. Venien d'allà. He baixat aquí. Han creuat la carretera, els 2 carrils. És que no tinc manera, de treure'ls de sobre. No hi ha ningú pagès vigilant-los. Hòstia, tio. Sembla que tornen enrere, però és que... I no se'n van els tios, Va, no els veieu perquè estan lluny. Sembla que s'han tranquil·litzat, no sé si venen a per mi o s'han tranquil·litzat. Vale, sembla que s'han tranquil·litzat, però ara com vaig fins allà? Veig que tornen a casa. Però em segueixen mirant. No ho veieu, Bueno, sí, espera, faig zoom. Estan allà. Què faig? Dono la volta per allà, 1 quilòmetre a saco perquè no ens segueixin. No? L'única solució que trobo. Vinga, va, perquè és que són 3, i tenen pinta de tenir mala llet, Vale, he tornat a prop de la carretera, just passat l'edifici on estaven els gossos. Sembla que estic a salp. Surt el sol, últims instants. M'he de comprar un spray de pebre, però ja. No us enganyaré que estic una mica preocupat pel tema dels gossos. Grècia té més fama de tenir problemes amb els gossos. No ho sé. Bé, independentment de si avui creuem a Grècia o no, anem a fer el mateix de sempre, que és dir què tal Albània, no? Un petit resum. A veure, el pitjor, els supermercats, jo crec que han sigut cars per lo que és Albània, que és un país bastant barat, i no tenen res de bo, no tenen res de bo. I el top 3 de coses bones d'Albània seria top 3 les muntanyes. Les muntanyes m'han agradat molt, encara que no siguin grans muntanyes, siguin turonets, tenien algunes un petit llac, estava tot verd. Bueno, ja ho heu vist aquests dies, no? Ha sigut molt maco. Top 2, la gent. La gent, no la fico al top 1, perquè, bueno, ja ho he explicat diverses vegades que determinats comportaments semblen navigables, però et posen una mica una sensació d'inseguretat, no? Però, bueno, ja la gent ha sigut molt amable, tothom preguntant-me d'on soc, tal, on vaig. He tingut més converses a Albània que amb tots els altres països junts, diria. I el millor, el top 1, seria els preus. Els preus de les coses, especialment dels allotjaments i del menjar. Home, és que no crec que ens trobem cap altre país tan barat, Potser al Nepal, quan hi arribem, però diria que ja està, perquè Grècia, Turquia, com a molt Geòrgia, bueno, no ho sé, però molt barat. I clar, això fa que puguis estirar-te una mica més, anar a més allotjaments, més restaurants, alguna cerveseta més, llavors, bueno, doncs acabes de gaudir una mica més. Albània ho recomano moltíssim, jo crec que ja fa un temps que està posant de moda, però crec que no tant. Avui mateix estava a Gjirokastër i he vist, crec que màxim 10 turistes i la meitat eren indis. Vull dir, no sé, suposo que a l'estiu n'hi haurà més, no?, d'europeus. Però sí, veniu a Albània si us agrada el turisme així una mica d'aventures, diferent, potser amb menys comoditats, però més aventurer i tal, coses noves. Bé, repte Clean and Iron. Jo sé que els 2 últims vídeos no l'he fet, però sí que em vaig recordar, fa 2 dies em vaig recordar de fer-ho
I no ho vaig posar al vídeo, em vaig oblidar de posar-ho. Bé, repte Clean and Iron, vaig a fer un petit gest simbòlic d'agafar aquesta ampolla. D'acord, Clean and Iron, empresa de neteja a domicili i per a empreses que patrocina la Volta al Món a peu, vam dir anem a fer un repte així medioambiental de recollir una mica d'escombraries a Albània cada dia per dir, ei, aquest país està una mica brut, doncs contribuïm a fer la petita contribució per netejar-lo. Avui, malauradament, no tinc cap bossa, però bueno, simbòlicament, agafarem 3 ampolles de plàstic i les llançaré a les escombraries. He comprat una ampolla d'aigua gran aquí a la benzinera i bé, he decidit que acamparé aquí a Albània, no creuré la frontera, perquè són les 6 menys quart i encara en queden quilòmetre i pico. Just ara acabo de veure un cotxe de policia passar. Home, és la frontera, suposo que un pèl més vigilada està. He vist un lloc darrere uns arbres al Google Maps que podria ser interessant. A veure què tal. Vale, aquí hi ha una desviació de la carretera principal, no passa cap cotxe. Ens hi fiquem i immediatament pugem aquest turonet d'aquí. A veure si està bé. Bueno. Bé, aquí servirà. És prou pla. Aquests arbres em protegeixen de la carretera. Aquests arbres d'aquí hi ha, i aquí hi ha un petit turonet que em protegeix també de la pista que hi ha al costat de la carretera, em protegeix, vull dir, de les vistes. Val, doncs res, gairebé a les 6, plantem. Resum, 32 quilòmetres, un cafè, 2 refrescos, he parlat amb una persona, un home al bar, i m'he gastat 4 euros de l'esmorzar, 12 euros del dinar, 4 euros a l'entrada del castell i 5 euros al supermercat. Dia una mica estrany, perquè clar, jo tenia ja pensat de avui entro a Grècia, i al final res, ha estat tot el dia caminar per carretera, pel matí molt breument visitar el castell i ja està. Ara vaig editar, sopar i dormir, i demà seguim. Bona nit.